Bon dia, Joan. 11 hores i 50 minuts és el que ha tardat el guanyador Pavel Libek, aquest polonès, a completar tota la ultra serra de Tramuntana, aquests 107 quilòmetres des d'Andratx fins aquí, a la meta de Pollença. Després que arribàs al primer han passat 20 minuts fins que ha arribat el segon, l'escocès Casey Morgan, que ha arribat a les 12 i 10 minuts. Ahir 25 aproximadament ha estat quan ha arribat el tercer classificat, un corredor de Castelló, que nom Roberto Gil. El primer mallorquí que ha arribat aquí a la meta de Pollença ha estat un corredor de Caimari, Pere Lluís Garau. Lo que era de nit no ho ve, però lo que era de dia espectacular, molt de córrer, una puja molt tècnica, que és el barranc de Vinarraig, però tot lo demás, perfecte. I el gruix de corredors continuen encara amb la cursa. De fet, tenen fins avui a la mitjanit per creuar aquesta meta de Pollença. La cursa anomenada llarga, la de 107 quilòmetres, va començar ahir a la mitjanit a Andratx. Eren aproximadament 400 corredors que van prendre allà la sortida. L'altra cursa, la mal anomenada curta, la de 67 quilòmetres, ha començat avui a les 8 del dematí a Valldemossa. Entre els participants, un de ben conegut, el mallorquí Tòfol Castanyer. Eren aproximadament 1.000 en aquesta sortida de Valldemossa. També hi participa el mallorquí Miquel Capó, però enguany diu que s'ho prendrà amb més calma. Aquestes dues curses passen majoritàriament per la ruta de Pedra en Sec, la GR 221, amb paisatges espectaculars com el pantà de Cuba o també, per exemple, Lluc. Evidentment, també els corredors van trobant avituallaments durant tot el trajecte per poder-se anar alimentant, perquè la cursa és molt llarga. Per alguns ja s'ha convertit en tot un repte i una tradició fer aquesta cursa. N'hi ha alguns que porten ja anys participant-hi. Aquest any es compleix la 6a edició d'aquesta Ultra Serra de Tramuntana. Ja és un poc per tradició. Cada any hem estat aquí a la sortida i ja, quan acabes ja dius mai més, però sempre mai falla. Què té d'especial? Pues que és la nostra serra. I a la trail, a la cursa de 67 quilòmetres, sí que tenim guanyador d'aquí. S'han complit els pronòstics i finalment Tòfol Castanyer s'ha proclamat guanyador amb un temps de 5 hores i 49 minuts. Així que el mallorquí ja té doble rècord, el de la prova llarga i el de la cursa, que l'acaba de fer. Anava en el meu ritme, un ritme alt, exigent. Ja t'he dit, quan entreno de qualitat, m'he trobat molt bé. Llevat d'un petit bajón pujant a Massanella, que era supos falta d'hidratació. No, la veritat que molt bé, molt content.